Bon dia, nois, bon dia, noies. Anem amb el tercer vídeo de rectes i punts notables en el triangle i parlarem ara d'altures. En primer lloc, què és geomètricament el concepte d'altura en un triangle? L'altura en un triangle és una recta, estem parlant de rectes, és una recta perpendicular a un costat, que forma 90 graus amb el costat, que passa pel vèrtex oposat. Perpendicular a un costat o a la seva prolongació. Això ara veurem què vol dir. Llavors, recta perpendicular a un costat que passa pel vèrtex oposat. Anem a començar dibuixant l'altura d'aquest costat d'aquí. Com ho fem? Doncs una forma correcta, molt correcta, és situar escaire o cartabó o un regle sobre el costat, i ara sí que un escaire o un cartabó recolzat, de forma que podem desplaçar. Per què fem això? Perquè ara aquí tenim 90 graus. Per tant, perpendicularitat. Així, tinc una recta perpendicular al costat que passa pel vèrtex. Per tant, ja puc treure aquesta, amb cuidado de no moure l'altra, i podem, doncs, traçar la perpendicular. D'acord? Ara la podem prolongar, que és una paraula que surt aquí, que vol dir allargar. D'acord? Ja podem prolongar aquesta recta per tenir l'altura marcada una mica més. D'acord, ja tenim la primera de les tres altures, la d'aquest costat. Anem a dibuixar l'altura d'aquest costat d'aquí. Com? Podem fer el mateix. Podem situar el regle i a sobre del costat, de forma el més precís possible. Aquí l'ombra potser ens perjudica una mica, però crec que ho he fet bé. I què passa? Clar, que si jo ara començo a avançar pel costat, veiem que el costat s'acaba aquí, però encara no ha arribat al vèrtex oposat. Què vol dir la prolongació? Que no passa res si l'altura, fixeu-vos, aquesta recta perpendicular al costat, no passarà pel costat. Passarà per la seva prolongació. Què vol dir això? Deixeu-me en primer lloc que faci aquesta recta una mica més llarga. A veure, més o menys. Així. Clar, aquesta recta no passa per aquest costat, però passa per la seva prolongació. Què vol dir prolongació? Doncs, com us he dit abans, prolongar un segment és estirar-lo una mica, fer-lo una miqueta més llarg. Si jo aquí faig una línia de punts o de ratlletes, fixeu-vos que aquí això forma 90 graus. Això és l'altura d'aquest segment d'aquí. I com fem la tercera de les altures? Aquesta d'aquí? Doncs el mateix. Situem el nostre regle sobre el costat de forma el més precís possible. Ara agafem l'escaire o el cartabó i aquí passarà el mateix. El segment s'acaba aquí i no arribem a aquest vèrtex d'aquí. Haurem de prolongar el costat fins a arribar. I d'aquesta forma podrem dibuixar la tercera de les altures. Deixeu-me que l'estiri. Estirem. I com veiem, no passa pel costat, però sí que passaria per la seva prolongació. I és amb aquesta prolongació amb la que formaria 90 graus. Aquest concepte d'altura, de cara a l'últim tema, on calcularem àrees de triangles, serà molt important. I fixeu-vos, com ha passat en les altres dos vídeos, que les tres rectes notables s'han trobat en un punt. Aquest punt on se troben les altures se'n diu l'ortocentre. Espero que això us hagi quedat ben clar.